Avui tenim a tota una campiona de baix de saló. És de Manresa, cantant i periodista. Va formar part del grup infantil Macedònia. Més tard va participar al talent de Telecinco Factor X i el 2021 va publicar el seu primer treball en solitari, Amar. Benvinguts a la fàbrica, avui, Sara Roy. Sara Roy, què tal, com estàs? Molt bé, molt contenta d'estar aquí. Benvinguda. Gràcies. Tu tens 25 anys, però portes dels 14 fent música. De fet, vas formar part d'un dels grups més emblemàtics del panorama musical català, com és Macedònia. Després vas tenir el teu propi grup i ara ja en solitari. Què significa per tu tenir tanta experiència sent tan jove, el món de la música? Explica'm una mica. Bueno, jo em sento molt agraïda perquè el món de l'art sempre m'ha fascinat i vaig començar ballant i no cantava, que mi mare sempre em deia, hosti, Sara, jo a casa cantava sempre i mi mare em deia, va, Sara, balla, que cantar no és lo teu. Però jo allà insistia, vaig tenir l'oportunitat de fer el càsting de Macedònia i poder entrar. Per mi Macedònia va ser una gran escola, vaig aprendre moltes coses, sobretot com funciona tot el món de la música, no? Per dintre, el fet de pujar dalt d'un escenari, de començar a fer entrevistes, Fa principi tan jove. Clar, era com... Jo ho havia de compaginar amb l'escola, amb l'institut. Em sembla difícilment gestionable a nivell fins i tot emocional. O sigui, ha de ser impactant, no? És complicat, però com que des de Macedònia ho portàvem d'una manera tan natural i tocant molt de peus a terra, i a més no era jo sola, sinó que compartíem amb quatre noies més, jo crec que això va fer que féssim una pinya molt bonica. I això em va portar a estimar la música com l'estimo ara. Perquè canvia molt, ara ho comentaves, canvia molt fer música amb un grup, un equip, no? En definitiva, amb més gent. Canvia molt respecte allà tu, sola, amb tota la responsabilitat. Sí. Hi ha vertigen, també. Hi ha vertigen, perquè jo, just quan vaig començar a fer cançons, és quan estava a meitat del procés del grup Macedònia, no? I sí que veia la diferència d'estar dalt de l'escenari amb quatre noies més que ens podíem ajudar i salvar si alguna s'equivocava o hi havia algun despiste de lletra o el que fos. En canvi, quan tu estàs sol amb la teva guitarra davant del públic, i jo també em sentia com, hosti, estic començant, tampoc em puc defensar molt, molt bé, doncs, home, és durillo. Per això també m'agradava molt fer concerts en solitari, en petits bars i en petits llocs, perquè era com, hosti, em vull sentir més segura, em vull sentir més poderosa, no? Vull aprendre més, vull poder defensar-me jo sola, com ho faig amb les demés, no? Tu fas les teves cançons, fas la teva música. És cert aquesta llegenda que hi ha que els artistes de sobte esteu en bar i comenceu a escriure... Sí, a mi em passa. Sí. A més, jo sóc molt fan de les meves notes d'àudio del mòbil. Ah, sí? Ho fas en àudio? Sí, que en tinc milers i les tinc sense ordenar ni res, llavors és un follon. Però sí, jo estic a la dutxa i tinc una melodia al cap i és com, vale, surto de la dutxa, literal, vaig a buscar el mòbil, ho gravo i em continuo dutxant. O a les tantes de la nit també, que estic somiant com amb una melodia, despertant-me i dir, uau, això és boníssim, ho he de gravar, ho he d'apuntar o el que sigui. És que la inspiració ve quan ve, o sigui, tampoc ho pots decidir molt. Però tens una rutina de dir, a part d'això, a part del moment d'inspiració, tens una rutina de dir, no, jo de tal hora a tal hora, escric, o no? A veure, rutina, no, però sí que jo sóc molt exigent. Precisament ara estic composant moltíssim perquè s'han de treure noves cançons, perquè tinc ganes de poder fer un nou disc, no? Un segon disc. I em poso molta exigència a mi mateixa i passo moltes hores, que de vegades és frustrant quan... De vegades et forces tant que no surt i és com, vale, Sara, no sortirà res, deixa-ho. Descansa. En aquests moments, què t'ajuda a netejar el cap i tornar a començar? Hi ha alguna cosa? Jo em poso pel·lis dolentes. Tu, què fas? Sí, jo normalment surto al carrer, perquè sóc molt de tancar-me a casa i estar a l'estudi... Surs, passejar. ...moltes hores. Vale. Llavors és com, vale, necessito aire. Agafo la gossa, la Blue, i ens anem a passejar pel parc. I és com una manera de desconnectar. No agafo el mòbil ni agafo res, lògicament. Vale. És zero pantalles, me'n vaig a respirar aire i a veure què passa al carrer. El teu primer disc
es diu una... Jo crec que té, una, té un nom molt maco, molt original, que és Amar, no? Amar, entre parèntesis. Amar, sí. Què significa per tu? O sigui, per què és així? Bueno, hi ha dos significats. Un és la paraula estimar, no? Que jo crec que les coses, si no les fem amb amor, crec que al cap i a la fi no tenen sentit, no? Jo, o sigui, jo faig música perquè per mi és algo terapèutic, perquè és algo que estimo i perquè em surt del cor. Llavors crec que això és com el més important i com el meu, bueno, el meu camí a seguir una miqueta. I llavors s'amaga la paraula mar, perquè a mi m'agrada molt la platja, m'agrada molt el mar, perquè està sempre en constant canvi, com crec que ho estic jo a nivell personal i a nivell també musical. Llavors és aquest canvi de, hòstia, el mar te'l pots trobar molt tranquil, però també té les seves mogudes, no? De vegades està molt revolucionat i de vegades també fa por i respecte. Llavors és una mica aquest punt de dir, hòstia, el meu primer disc també em fa por, era algo que feia molt temps que volia fer, era un somni, però a la vegada és, hòstia, a veure què tal, no? Són les meves petites filles, les meves cançons, i vulguis o no, també fa coseta. Has cantat amb la Su, que va estar aquí, és meravellosa. Sí. Amb el Miki Núñez, que som molt fans. Amb qui t'agradaria ara el teu proper àlbum cantar? O en el futur, o que diguis, m'agradaria molt cantar amb aquesta persona? No ho sé, és el que et deia. Escolto molta música i tinc moltes referents que em flipen. Un mite així per mi és la Miley Cyrus, per mi és una cantant espectacular, és espectacular. Amb una canya que flipes, sí, sí. I ojalà poder-la conèixer algun dia, seria increïble. Però tinc moltes referents aquí de la música catalana, com la Su, per mi va ser molt bonic poder fer una cançó amb ella. És una crac, fa les coses superbé i té una veu preciosa. Des de la Ventana és la cançó que tenim, sí, juntes, i em va com encantar poder-la gravar amb ella. I, hosti, no sé, és que tinc moltes cantants que m'agradaria fer coses. És que crec que és molt guai quan comparteixes la música amb algú. A mi almenys em fa créixer molt a nivell musical, perquè aprens com treballa l'altre i com fa les coses, i és com maneres diferents de fer-ho, però alhora molt boniques. Marta del Cor, què tal? Ens fiquem un bon rotllo d'escoltar el disc Amar de la Sara, per d'escoltar l'entrevista, però porto dos dies escoltant el disc. De fet, Sara, que t'ho has dit moltes vegades, que per tu compondre cançons és una teràpia, no? Sí. Que és la manera d'expressar el que sents, d'ordenar els sentiments, d'entendre't. I clar, a mi m'agrada molt fixar-me en les lletres quan escolto música. I escoltant el teu disc, m'anava fixant en la lletra i em venien moltes preguntes. Ai. Llavors he pensat, doncs mira, saps què? Que seleccionaré frases i, vale, estrofes de cançons que a mi m'han agradat del disc o que m'han generat preguntes, i tu hauràs de satisfer la meva curiositat. Vale. Sembla bé? Em sembla perfecte. Va, doncs comencem amb el tema Des de la Ventana, que cantes amb la Su, i hi ha un moment que dius, de fet és l'estrofa, que la vas repetir, diu, háblame de tus porqués, háblame de todo aquello que no ves, háblame de todo y más sin preocuparte, y si quieres, lo podemos guardar. I a l'última estrofa de la cançó, en lloc de dir, y si quieres, lo podemos guardar, dius, y si quieres, lo podemos contar. Sí. I jo pensava, tu ets bona guardant secrets? Entre guardar-los, sí, o contar-los? Soc bona. Jo soc de les que guarda els secrets i diu que els guarda i els guarda. I no ho diu, eh? No. I ets, no, de les dic, que pensa que si no vols que una cosa se sàpiga, no l'has de dir a ningú? També, però és que a mi em costa molt no dir les coses. Les teves, no? Les meves jo les he d'expressar i les he de dir, sí, em costa. Però és això, Des de la Ventana, és a... aquesta manera de dir una mica de, hosti, és important tenir algú de confiança amb qui puguis treure tot el que portes a dins, no? Que de vegades et preocupa i et crea molta angoixa, doncs de poder-ho explicar a algú i sentir que aquella persona t'escolta, no? I que et pot guardar el secret i et pot guardar les coses, no? Però a la vegada poder també t'ajuda a explicar-ho al món i a no tenir por de fer-ho. Però t'ha passat alguna vegada que algú en qui has confiat explicant-li una cosa teva íntima que era important
bueno, t'ha traït o ha explicat, potser per un error, potser per... Ves a saber què. T'ha passat alguna vegada? No. No, no m'ha passat. Jo crec que tinc molt bones amigues. I molt bon ull, sabent a qui li expliques, sí. No? Sí. Llavors, no, no m'ha passat mai. Bones amigues. I parlant de secrets, Gabriel, al Congrés es guarden bé els secrets? Total. Sí? Sí, sí, sí. Ja... Sí, ja aprens a guardar secrets. N'hi ha massa? Jo crec que en política hi ha com massa por a ser normal davant d'un micro. També és cert que hi ha, a mi, ara una toxicitat on qualsevol cosa, qualsevol... Però jo crec que, i ho defenso sempre que puc, jo crec que la gent està absolutament preparada per escoltar moltes coses que dins d'un partit polític sempre s'acaba dient ai, això no, perquè no ens entendran, perquè no sé què... I puc arribar a entendre, no?, cert vertigen, però hi ha moltes coses que es poden explicar i que no passa absolutament res i que la gent és adulta i que, i en quant a, i envers el Congreso, negociacions, coses, converses que tens amb un, amb altre, després hi ha relacions molt més cordials del que sembla, hi ha cert fair play que no es coneix i que jo crec que seria bo que es conegués, no? Vaja, que hauria de ser més, lo podemos contar més que no guardar, eh? Sí, jo crec que sí, no, que és important poder explicar les coses i poder hauríem de tenir menys secrets, no? Això voldria dir que estem avançant. Sí, i que confiem els uns amb els altres, que ens adonem, exacte, que molts cops les pors o les inseguretats o el d'uns s'assemblen a les, sí, dels altres. Venim amb una altra cançó, amb Poetes, vale, que és un tema on reivindiques la feina de l'artista i tot allò que feu, però que a vegades no es veu. I en un moment determinat cantes com de mica en mica anar creixent i valorant cada obstacle que ens fa ser molt més grans. Quin és l'obstacle més gran que tu has hagut de superar a nivell professional? A veure, jo m'he trobat coses, sobretot quan... O sigui, jo tinc la sort de tenir una família que sempre ha confiat molt en mi, però jo m'havia sentit molt de... com una mica de burles i rialles, no? En el moment que jo em volia dedicar a la música i era com, hòstia, és el que més m'agrada fer al món. Quan començava, sempre hi havia aquella gent com que menyspreava, no? Sí, i menyspreava el fet de que tu estudiessis alguna cosa artístic. Sobretot, jo vaig estudiar batxillerat artístic i ho notava molt amb la gent que estudiava alguna altra cosa. I era com, jolín, saps? I et senties com una mica... I crec que, mica en mica, això ho he anat com superant, però sempre ho he com arrossegat, no? De dir, hosti, jo sóc menys per fer alguna cosa del món de l'art, no... Sí, crec que no, saps? Cadascú és bo amb el que és i cadascú té les seves inquietuds. Llavors, jo crec que aquest seria l'obstacle com més... Confiar molt gran en tu mateixa, sí, malgrat, sí, això, potser el judici dels altres, sí, no? Què deuen pensar dia d'avui les persones que la veuen i no, que potser d'entrada, yeah, pensaven això de que et jutjaven i dius, ostres, no, mira on, sí, ha arribat. Ja, yeah, és igual. Que s'ho gestionin ells. Però una altra de les cançons del disc Amar és Ni tu ni jo i al principi del tema cantes En 7 anys nos volvimos a ver. Fue en ese verano donde todo cambió de color. Tu sabem que estàs feliçment emparellada, val? Però dels teus estius al Pallars, on sí, estiuejaves, hi va haver mai un amor d'estiu? Sí, o somnis d'amors d'estiu. Ai, sí, aquests amors platònics, no? Sí, que no, ai, passa, sí, mai. Sí, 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 que es, sí, queden allà. Aquesta cançó, però, està inspirada en una pel·li. Sí, ho sé. Molt guai, Amores Cobardes, que ja? Em va agradar molt. I em va com remoure i dir, quan he d'escriure alguna cosa. De fet, et va pillar la inspiració, sí, de matinada, sí, i en dues hores tenies... Clar, i en dues hores tenies la cançó. A les 4 del matí, clinc, tinc una melodia. Vaig agafar la guitarra i sí, en dues hores la vaig fer. Però sempre et pilla tant allò, inesperadament, no, no, la inspiració, normal, no? No, no, no. Però de cop hi ha, sí, alguna cosa que... Sí, això va ser bastant heavy, sí. Va, i acabem amb el tema Barcelona, on hi ha una frase que m'encanta i diu, decir adiós tampoco está mal. Tu a què li has dit adéu? I ell, ni tan malament, eh? A moltes coses crec que he, sí?, dit adéu, no? Clar, jo ara ho estava pensant com dir adéu a persones, per exemple, que han marxat, el meu avi, que farà 3 anys que va marxar, això em va costar moltíssim superar-ho, i jo crec que és dur dir adéu, però a la vegada també és bonic, no?, dir hola a tot el que vindrà, o sigui, és el que parla la cançó. I, per exemple, jo ara he marxat de casa meva, quan vaig marxar de casa i vaig deixar també totes les meves amistats estan a Manresa. Però, bueno, que això no m'impedeix, doncs, anar-los a veure, sí, i ho vius d'una manera diferent, i podeu valores més i tot, saps? Quan no ho tens cada dia. Llavors, crec que és guai dir adéu, perquè vol dir que
hi ha noves oportunitats. Tu no ets de Barcelona, però cantes aquesta cançó i on parles una mica de tot el que t'uneix al lloc on vius i del que trobes a faltar quan marxes, no? Jo ara et faig triar entre Manresa i Terrassa. A veure, jo triaria Manresa. Clar, és la meva ciutat de tota la vida. Però bueno, poder en un futur ja m'he fet molt a Terrassa. No sé. T'ho preguntarem en uns anys. Sí, vinga. Vas participar a Factor X, amb Noah, el teu anterior grup. Sí. Què n'opines dels talents? Creus que són útils? Com va ser la teva experiència? Jo crec que és un altre món, eh? Nosaltres, quan vam entrar a Factor X, no sabíem on ens ficàvem, real. Yeah. I quan vam arribar allà era com, hosti, que diferent és això del que estem acostumats aquí, no? Vam estar més vivint a Madrid, o sigui, va ser com una casa, un altre món. Allà, sí. I és un altre món. Tots? O busquem tothom? O sigui, tots els finalistes ens van tancar en una casa a Madrid i estàvem allà vivint i anàvem a fer els assajos, proves de vestuari, fèiem els temes. Bueno, espectacular. O sigui, jo crec que va ser una experiència com molt guai perquè ens ho vam passar molt bé. A més, és el que et dic, crec que no hagués sigut el mateix anar jo sola que anar amb les meves companyes, que érem les cinc que formàvem Macedònia. I bueno, o sigui, jo crec que està bé saber què és, però bueno, també, hosti, et llença com a nivell mediàtic d'una manera que també costa una mica pair-ho, eh? Perquè ja és com un altre... Però creus que són útils en la carrera musical d'una persona? Jo crec que és un bon altaveu per fer conèixer el teu projecte o el que tu fas, no? Si ho tens com més fàcil, si tens l'oportunitat de poder participar i que la gent et pugui veure i saber qui ets a través d'un talent show com els que hi ha, que no el camí de fer la teva feina a casa i anar a petits bars del teu poble, de les ciutats, com anar fent aquest camí, jo crec que és diferent. Sí que és veritat que en el camí aquest que ara parlava últim toques més de peus a terra i és com fer-ho d'una manera més progressiva. És que a nivell psicològic series un ha de ser durillo, series eh? Series un bon jurat? Sí. Jo crec que seria una bona jurat, eh? No puedes controlar lo que sale de mi boca, me quiero libre, rebelde y loca. ¿Qué pasa si te pones en mi lugar? ¿Qué harás? ¿Qué harás? Que esta es la letra de Hostia, Ciudad de Lila. Sí. Que es una canción que de unido es bastante reivindicativa, ¿no? Mm. Amb una causa tan bonica como el feminismo. La vau cantar a Factor X. ¿Creus que la música, principalmente la teva música, ha de tenir aquest component reivindicatiu, que és una responsabilitat fins i tot per gent com tu, que teniu aquest talent, aquesta repercussió, o consideres que només, potser de tant en tant... Home, jo crec que no ens hem de forçar res, però sí que és veritat que és el que comentava abans, que al cap i a la fi les cançons són coses que ens ocupen i ens preocupen, no? O sigui, jo escric des del cor i des del que em passa i com em sento. Llavors, amb les quatre noies que estàvem a dins d'aquella casa, nosaltres teníem molt... O sigui, som cinc dones i teníem les converses de, hòstia, com està la situació, saps? Com estem les dones en aquest món? I era algo que, joder, que ens feia com molta ràbia i que nosaltres vam escriure aquesta cançó i vam tenir el dubte de, hòstia, la cantem, no la cantem, però un per què no, saps? Si ara tenim l'altaveu, fem-ho. Fem-ho, perquè potser d'aquesta manera podem ajudar una mica al canvi, no? I tot granet de sorra jo crec que va bé i tot el que es pugui fer, doncs s'ha de lluitar una miqueta. Com vas viure, per exemple, com ho va petar la cançó de Rigoberta Bandini al Benidorm Fest? Em sembla increïble. Sí, em sembla increïble. Jo crec que havia de passar alguna cosa així. Crec que la música és trencadora i amb la música hi ha hagut molts canvis i a mi em sembla una cançó increïble, molt potent, molt empoderada i que realment, o sigui, està explicant una realitat i aquesta realitat s'hauria d'haver canviat ja fa temps. Però bueno, les coses costen i estamos en ello, no? Totes. I crec que va ser molt guai. O sigui, que anés al Benidorm Fest amb aquell tema, ole. La Su, quan va venir aquí, ens va dir que ella en algun moment, en algun festival,
Potser ara ja no, però en el seu moment s'havia sentit com la quota. No? I que això l'havia generat certes contradiccions, però que a la vegada havia pensat, bueno, si és l'única manera de que, com tu deies, no? La música en català feta per dones estigui present a festivals, doncs benvingut sigui. Tu t'has sentit alguna vegada així i què n'opines? És un tema, perquè jo també estic a favor amb el que deia la Su, de que, hòstia, aquí a Catalunya tenim moltíssims festivals molt potents, i que veus els cartells i és com, hòstia, no hi ha ni una dona, ni una, O sigui, em sembla fortíssim i que és algo que... que és que ho hem de batallar molt. Ho hem de batallar i, o sigui, jo de moment crec que no estic en un punt encara que... O sigui, la Su està en un punt molt diferent al meu, però costa molt, costa molt. O que, per exemple, vagis a un festival i poder, hi ha grups femenins o dones cantautores, però que tots els caps de cartell siguin homes, hòstia, és que hi ha dones molt potents i que estem fent una feina molt guai. Al final és un reflex de la desigualtat que hi ha també. Sí, que de vegades ens diuen, o sigui, hi ha el comentari de, hòstia, no, és que... A veure, aquí a Catalunya hi ha un tipus de música festiva, que és com el que defineix la música aquí a Catalunya, que és molt potent i molt fort, però, hòstia, també hi ha noies que fan aquest estil de música. I s'ha de fer molta feina, i jo crec que aquesta feina, a part de les artistes lluitant com lluitem el dia a dia, crec que també els programadors i programadores haurien de mirar, de buscar una equitat. Totalment. Què creus, o sigui, com es pot lluitar en contra d'aquesta desigualtat i potenciar, de facto, la música feta per dones en català? Tu abans deies que hi és cert, de fet crec que tens una playlist plena de... Sí, que es diu Muses. Exacte. I hi ha tot d'artistes catalanes que fan música. Com es fa per potenciar, o sigui, per ajudar? Què creus que falta a Catalunya per potenciar tot aquest talent? Bueno, jo crec que hauria de ser... una mica aquesta gent que lidera festivals o que lidera ràdios, els mitjans de comunicació crec que també són molt importants. I també crec que hi hauria d'haver una mica més de canvi, no? De dir, hosti, apostem per la música femenina, apostem per posar noies, encara que no siguin conegudes, hosti, ho poden ser. A la gent li pot agradar. Si tu a la gent li fiques una mateixa cançó a la ràdio molt sovint, la gent acaba empapant-se, se l'acaba aprenent, li acaba agradant... Jo crec que és important que la feina es faci des d'aquests personatges més grans, no? Aquestes entitats, no sé, la gent que mou més. Jo crec que es podria fer una mica més del que es fa. Jo faig aquesta crida. Escolta, però parlem de xarxes. Jo faig una mica de... investigo les xarxes de cada convidat que ve aquí. Tu ets molt activa a les xarxes. És veritat que ets una persona que penges anuncis de concerts, videoclips, fotografies, però també ens fas partíceps d'aquesta història d'amor tan bonica que té amb el Miqui Núñez, que fan ràbia, sí o no, Gabriel? O sigui, són com la parella de guapos de Catalunya. Veiem també aniversaris, balls a casa... Parlem del món de la parella a les xarxes, que és un món, aquest. Ai. Com us ho feu? O sigui, qui decideix què penja? Us poseu límits? Tu li vetes, no sé, fotografies amb ell? No? No, ho portem molt natural. O sigui, si surt, surt, i si no, no. A veure, tampoc ens agrada com penjar molt la vida privada, lògicament. O sigui, intentem com mantenir al marge les nostres coses, però sí que de vegades ens fa il·lusió i pengem coses, o en el moment que ens estem passant bé, doncs sí. Al teu perfil de Twitch fas una secció, que a mi m'agrada molt, que es diu Més enllà de l'èxit, on parles de, precisament això, de l'èxit que s'amaga darrere de les cançons que ho estan petant. No sé si recordes alguna cançó que hagis comentat que sigui molt especial per tu. Va haver-hi un tema que és Viva la vida de Coldplay. Ai, m'encanta! És un himne i a mi em va agradar molt descobrir que es diu Viva la vida per l'últim quadre que va pintar Frida Kahlo, de les Síndries, que es diu Viva la vida. I el cantant estava com caminant pel carrer, va veure el quadre i va veure Viva la vida i va dir, vale, doncs es dirà Viva la vida, la cançó. Que bonic. És molt guai, sí. I aquesta cançó la faig per tu.
què s'amaga darrere de l'èxit de Tot és més fàcil, aquest tema que heu gravat amb el Miqui Núñez? Alguna anècdota, no sé, que no hagis explicat fins ara, que ens puguis donar aquí en exclusiva? Sí. O sigui, és una cançó que ens ha regalat coses molt maques i que no ens esperàvem gens. La vaig començar amb una amiga meva parlant una mica de tota l'amistat i l'amor cap a la gent que estimem, i la vam acabar amb el Miquel a casa, ell tocant el piano i jo la guitarra. Faltava la segona estrofa, la tornada, i va ser un moment com molt màgic, molt bonic. A més, no feia tant que ens coneixíem i que estàvem junts, i va ser com un moment superbonic. Que bonic, eh? Que bonic. Sí. Que, per cert, a Twitch hi he descobert un directe que teniu, el Miqui Núñez, tu i el Lil Dami, improvisant amb un autotune, que és boníssim. Quin vergonya! És increïble. Podrien sortir temazos d'aquí, Sara. Amb el Dami vam comentar, això ho hem de tornar a fer un altre dia els tres, perquè ens ho hem passat molt bé. És que, a veure, és increïble, o sigui, té-la amb l'autotune, perquè l'has de controlar i l'has de saber utilitzar, però tan divertit, tan divertit. A més, ens ho hem deixat molt aquell dia i van sortir coses. I es generen temes així? O sigui, surten temes de trobades així boges? Sí, jo crec que és com el més bonic, no? El més espontani. De vegades que dius, jo sé, estàs amb els col·legues. A més, nosaltres, doncs, a part dels amics de tota la vida i tot, també tenim, doncs, la colla de músics, no? Que de vegades, doncs, quedem. I clar, és treure la guitarra i començar a fer cançons o comencen a sortir coses superdivertides i que sonen molt guai. És com, yeah! Seguim parlant de Twitch perquè és veritat que, clar, és una xarxa que genera un contacte i un vincle, no?, molt directe amb els seguidors, tant per l'artista, no?, com pel fan. A tu què t'aporta a part d'això? Això és una passada, perquè és com si estiguessis, literalment, haguessis quedat amb la gent que et segueix i estàs en el moment com parlant, et pregunten coses, pots contestar, és com molt ràpid, molt de tu a tu, molt proper, i això és el que més m'agradava. Cantes tant en Amar, per exemple, que cantes en català i en castellà. Què n'opines de la gent que diu que només s'ha de fer música en català, perquè, clar, perquè cal potenciar el català, que lo de cantar en castellà perquè en senti més gent és un error, o també hi ha gent que diu, no, mira, jo és que penso en castellà, o penso en català, o parlo en castellà... Clar, jo crec que has de ser fidel al que tu sents. O sigui, més enllà de pretendre res, simplement cantar amb el que tu et sentis més còmode. Jo, per exemple, la meva llengua materna és el català i, lògicament, he escoltat molta música catalana i m'encanta i és com em puc expressar millor, però com també vinc d'haver escoltat molt el pop espanyol des de petitona, em surt molt fàcil també cantar en castellà, que és molt curiós perquè jo et parlo castellà i se'm nota moltíssim l'accent, però llavors et canto i no se'm nota gens i és com, hosti, que guai, jo em sento molt còmoda amb les dues llengües i, a més, és com que amb cada una noto com un color diferent i això també m'agrada molt. Crec que és molt, molt diferent a l'hora de cantar-les, a l'hora de buscar melodies. Uf, jo crec que ens hem de treure una mica de sobre el tema d'amb quin idioma cantes, perquè de vegades els nostres avis escolten cançons en anglès, que entenen alguna cosa? No, però poder els agrada la melodia, els agrada com sona. Jo crec que la música és un llenguatge universal i jo crec que et pot transmetre tant cantat en un idioma com en un altre. I què n'opines d'aquesta gent, d'aquests fins i tot partits polítics que diuen que el castellà en Catalunya està perseguit, que la gent no parla castellà, que s'ha de fins i tot posar un percentatge de castellà? Home, jo crec que... O sigui, és totalment incert. Aquí a Catalunya es parla català i es parla castellà perfectament. O sigui, almenys al llarg de la meva vida no he conegut a ningú que o no parli una llengua o no parli una altra. O sigui, som bilingües, claríssimament. I no sé, sí que és veritat que, hosti, jo el que veig més és que quan te'n vas a la gran ciutat i quan vas a prendre alguna cosa a un restaurant, hosti, normalment es fa servir més el castellà que el català. Mhm. Estan a Catalunya, llavors és, hosti, crec que estem molt equivocats. Ja. Sí, crec que s'hauria de lluitar una mica més, doncs, per mantenir la nostra llengua. T'interessa la política? I tu creus que a la teva generació li interessa la política?
Jo crec que les generacions més joves estem una mica decepcionats, no? Una mica que no sabem ben bé quin partit ens pot representar. No, jo crec que venim d'uns anys de tot el tema de la independència. De fet, tu tenies 20 anys quan l'1 d'octubre. Sí, exacte. Vas viure molt jove tot això. Boom. I tu creus que forma part d'aquesta decepció, desafecció, forma part d'aquesta generació que des de molt joves, no, vau viure... Sí, jo crec que sí, que de molt joves hem viscut tot aquest boom d'una mica de lluita per Catalunya, no? I sí que és veritat que jo crec que les generacions joves, en aquest sentit, estan com una mica decepcionades pel fet de que, hòstia, es prometen moltes coses i al cap i a la fi no s'arriba a res, perquè... són coses molt complicades, però sí que tampoc pots prometre a la ciutadania, al poble, amb alguna cosa que poder no es pot fer, no? O no es pot arribar, o tampoc hi ha com... Tampoc noto jo, a nivell polític, que hi hagi com una unió per anar a lluitar per alguna cosa, no? Crec que està tot com molt, molt separat i que... Falta unitat. Sí, jo crec que això. Llavors és com un rotllo, no? Perquè crec que, hòstia, que el poble està molt unit i que tirem molt, que hòstia, ens agrada la nostra cultura, ens agrada la nostra llengua, ens sentim molt arrelats aquí, llavors és com, jope, per què a nivell polític no hi ha aquesta unió que el poble sí que té, no? I com creus, aquí una pregunta que sempre fem, perquè és superfàcil, com creus que es soluciona això entre Catalunya i Espanya? No sé. És per agafar idees, eh? No ho sé. És que parlant... jo crec que ens hauríem de mirar més a nivell de societat que no mirar-nos tant al melic, no? Jo crec que aquí hi ha un problema d'individualisme molt gran, en general a nivell social, o sigui, però és que absolutament amb tot, no? I poder amb la política també passa. Jo crec que si féssim més les coses, pensant més en els altres, tot aniria com molt millor. Jo he vingut a fer un petit joc, ¿vale? M'he adonat que tu fas versions, sí. ¿Vale? I què és una versió d'una cosa? És agafar una cosa i canviar-li una miqueta perquè sembli diferent. Però, al final, l'essència és la mateixa de la cançó. I jo he pensat, tio, i si fem amb això, amb els polítics? Us donaré un parell de polítics i li canviaré una coseta. I vosaltres m'heu d'escollir quin polític preferiu versionat, ¿vale? Què preferiu? Vale, Abascal, a favor del referèndum, però Abascal com és Abascal, o Errejón en contra de l'escola en català? Jo tinc clar. Home, Abascal a favor del referèndum. Home. Està bé, i estaves tan guapo això, t'imagines? Serà per gent de dretes a favor del referèndum. T'imagines Abascal a favor del referèndum? Seria guapíssim. Seria bastant guai, sí. Vale, a veure aquesta. A veure. Què preferiu, a Pedro Sánchez amb el somriure d'Almeida o Almeida amb el somriure de Pedro Sánchez? Pedro Sánchez és molt guapo, eh? No, Sara? A mi em sembla atractiu, Pedro Sánchez. Bueno, té planta, no? Té planta. Té planta. Té planta. Sí, això, té com se dice en el pueblo, tiene percha. Sí, té percha. Saps què vull dir? Sí. El primer. El primer? Prefereixes Pedro a Pedro Sánchez amb el somriure d'Almeida? Sí, jo què sé. Jo crec que li fem un favor a Almeida amb un somriure de Pedro Sánchez. No ho sé. Deixem-ho així. Vale, aquesta. Què preferiu? Una república de dretes o una monarquia parlamentària amb un govern de veritat que sigui el govern més progressista de la història? Hòstia, jo vaig pensar, eh? Jo aquesta me'n vaig estar 5 minutets dient... Això és una putada. Jo crec que... Ai, no ho sé. No ho sé. No, quina merda. No, jo crec que només no pel fet de no tenir a ningú dins del teu país que pel seu cognom ja té uns privilegis, yeah, ja val la pena,
que no existeixi. República de dretes. Aleshores, una república, encara que sigui de dretes, bueno, i la no podríem com enfocar... És que com... jo vaig pensar exactament això, és com prefereixo una república de dretes i ja, en un futur... En... Ja ho reformarem. Ja vindrà. Un però... país on ningú sigui més que ningú ja, pel sí, seu cognom. Sí. Jo estic ahí... Estic en sí. aquest bàndol. Vale. Vale. Següent, eh? Núñez Feijó. Vale? Vale. Imagina't a Núñez Feijó votant a favor d'una jornada laboral de 30 hores a la setmana. T'imagines això? Un somni, eh? Depèn que et paguin. Eh? Depèn que et paguin. Clar, és que també, bueno, però anem a l'utopia. 30 pagant com si fossin 40, vale? Vale. L'utopia. O Yolanda Díaz, sent Yolanda Díaz, en contra de pujar els salaris mínims a 1.250 pavos. Està clar. Sí, no? És que les nostres fòbies personals no han d'estar per sobre de l'objectiu, diguem-ne. Que bonic t'ha quedat això, nen. A veure, què prefereixes? Veure a Esperanza Aguirre de Tertuliana de Sálvame? Ai, sí, per favor. O Kiko Matamoros de Ministra d'Hisenda? Kiko Matamoros de Ministra d'Hisenda? Ai, no ho sé. Home, fa... Els dos m'està bastant bé. Faria molt menys mal a la societat, a Aguirre, a Sálvame, sí. que Kiko Matamoros, que és més de dretes, que la mare que el va parir, té ministra d'Hisenda.